Escriu secret el noi autista que dansa sol en una estança. Escriu secret la dona que es llança al riu amb les mans closes. Escriu secret l'home que beu l'aigua que el glaç ha conservat al fons del drenovac. Escriu secret una diadema de plàstic que l'infant ha arrossegat des de la llar perduda. Escriu secret una boca oberta sense ullals, ull de mort, escriu secret.